Hola, sí, sí, hola, hola, ahí sí. Què fas aquí, Lluïsa? Han estat roger? No ho sé, t'està roger, però com que és hora i encara no sí, però estar. Esto no t'ho... Però si tens estat les teles tancades. Sí, perquè encara no sé com va. Sí, però no toques res, avui si la liarem. A veure, va. Una va, que hem de començar. Diari de bord. Dijous 17 d'octubre. Nou dia de navegació. Com cantava Lluís Llach, no és això, companys, no és això. Som gent pacífica amb una manera de fer diferencial i com a bandera la pau. No ho oblidem, cal recuperar el seny. Avui que intentarem nosaltres recuperar l'alè a través de la màgia del circ amb tot un clàssic, el Raluí Legacy. Degustarem la clementina que ens ofereix Vitem aquest cap de setmana amb la seva fira i us animarem a canviar de cotxe aprofitant la fira del vehicle d'ocasió de Tortosa Ebre Ocasió. Per cert, aquest 17 d'octubre es commemora una data important, el Dia Internacional per l'Eradicació de la Pobresa. Més de 800 milions de persones actualment encara viuen amb prop d'un euro al dia i la majoria no tenen accés a aliments, aigua potable o sanejament adequats. L'eradicació de la pobresa és un dels majors reptes globals amb què s'enfronta actualment el nostre món, en particular a l'Àfrica i als països subdesenvolupats. Pensem-hi. Ho tenim tot preparat. Ens acompanyeu en un nou viatge de l'Estret de Magallanes? Bé, com avançem al nostre sumari, anem una mica a posar-nos de bon humor, a descobrir aquesta màgia que cada temporada, no podia dir cada any, però sí cada dos anys, ens arriba de la mà del circ Raluí Legacy, perquè ja sabem, a partir de demà divendres obre les nostres portes aquí a Tortosa per després desplaçar-se a Amposta i continuar el seu viatge. Ens presenten un nou espectacle, s'anomena The Magic Formula. De seguida descobrim, perquè teníem nosaltres a la directora del circ, a Luisa Raluí. Benvinguda, què tal, com estem? Gràcies per tornar, a bord. També tenim Andy, que és acròbata. Andy, hola. Bienvenido. Gracias. I a Pietro Vicentini, que és el animador pallasso del circo. Sí, sí, també bienvenido a l'Estret de Magallanes. Luisa, què tal? Després de, com aquell qui diu, dos anys, no? Ne parlàvem abans així a micro tancat. Dos anys i ara torneu aquí per presentar aquest nou espectacle. Pues supercontenta de tornar a Terres de l'Ebre, a casa nostra, que som de l'aldea nosaltres, i bueno, encantats de poder-vos presentar el nou espectacle d'enguany, que és completament diferent que el que vam portar fa dos anys i que segur que tot el món estarà encantat. Déu-n'hi-do, encara teniu la capacitat de poder impressionar, no?, a la gent, anar canviant i buscant i reformulant i variant els números a través de la música, dels vestuaris. Pues la veritat és que sí, que és un espectacle completament nou, tots els artistes són nous, totes les coreografies, és que no hi ha res que sigui igual que l'any passat, i la veritat és que sí que costa una mica compaginar-ho tot, però bueno, la gent mos diu que aquest espectacle és encara millor que el que vam portar l'altra vegada, o sigui que... El que passa és que el Raluí Legacy encara conserva, no?, la màgia del Raluí original, d'aquest circ centenari. Claro, claro, és la continuació del circ centenari, el que és la versió més vanguardista, una mica més actualitzada, sobretot per la gent jove, per els adults, per els xiquets també, però per tot el món, no?, que pugui gaudir d'un espectacle vanguardista que fa riure, que sorprèn i que la veritat és que agrada molt. Fer circ sense animals, això sí, no? Ja ha passat a la història, això de portar animals. Doncs la veritat és que aquí a Catalunya està prohibit, superprohibit, i hi ha moltes parts també d'Espanya i d'arreu d'Europa, o sigui que nosaltres, doncs, la veritat és que no ho hem trobat a faltar, vull dir que nosaltres ho hem suplit en acrobàcies o en màgia o en altres números, i la veritat és que no es troba a faltar. Avui en dia els animals ja no estan molt ben vistos al circ i la gent
pues gaudeix igual sense animals, no? No, expliquem-nos una mica com és de Magic Formula, perquè clar, és quasi, quasi com aquell que pensa una nova coreografia, no? Comenceu pensant el que voleu oferir, busqueu la gent que ho ha de portar, els artistes nous que formaran part de l'equip. Correcte, se contracten tota una sèrie d'actuacions noves, que són les que aquí tenim alguns artistes que formen part de l'espectacle, i bueno, este show té molta màgia, números de màgia, números de canvis de vestuaris, números de grans il·lusions, de petites... O sigui, hi ha molta màgia, que a la gent li agrada, les il·lusions, la màgia i tot el que és... que sorprèn molt, no? I llavors és una mica el fil conductor de l'espectacle, per a més, tenim pues, comicitat, molt de riure, molt de participació del públic, que també participa als números, atraccions que sorprenen molt, que són molt arriscades, o sigui, és un equilibri molt bo, el qual fa que l'espectacle pues, tingui l'èxit que està tenint, no? Molt bé, anem a descobrir algun dels protagonistes. Per ser, Luisa, tu quin número fas ara? Jo ara faig un número de màgia. Ah, molt bé. Déu-n'hi-do, vaya canvi, eh? Sí, sí, he canviat. Vaya canvi. Molt bé, molt bé. Ah, haurem de veure esta màgia d'on surt. Pues sí, pues sí. Andy, ¿cómo llega un cubano al Circo Raluy aquí a hacer de acróbata? Bueno, nosotros somos una troupe y nos contrataron. Les gustó el número que hacíamos, estaban buscando el número de acrobacia en el columpio, un columpio ruso, y nos contrataron y aquí estamos. ¿Y qué es un columpio ruso? Perdona, no... Bueno... No sé si es fácil de explicar o no. O... No, es... columpio, columpio básico, y sales a la acrobacia saliendo del columpio a caer en el colchón. Sí, sí, lo lleváis de la mano, no hay problema, no hay ningún... No hay problema, ahora estamos asegurados. A la gente le gusta, ¿no? ¿Le sí, gusta sí, cuando... sí, sí, la acrobacia y el salto último, que es el salto del sillón. Y es muy interesante, la gente se le gusta mucho. Tendremos que venir a verlo, ¿eh? Sí, sin hacer spoiler, estem explicant una mica, intentem explicar una mica de què podem veure, però claro, lo que hem de fer és anar-ho a veure i poder-ho gaudir. Pietro, tu tienes la cara simpática del circo, ¿no? Sí, me toca. Bueno, todas son simpáticas, ¿no? Pero un poquito más. Sí, sí, me toca. Yo soy el payaso, el cómico del circo, hace también un poquito que me incorporé, hace 3 meses. Y yo he trabajado en Argentina, soy de familia de circo. Y bueno, ya hacía bastante que estábamos ahí negociando, sí, para venir y todo, así que ya te teníamos fichado hace tiempo, sí. Ya habíamos fichado el ojo. Es como los jugadores de fútbol, exacto, ¿eh? Ya nos teníamos fichado desde lejos. Y yo tenía muchas ganas de trabajar fuera de mi país, así que bueno, se dio todo como se tenía que dar y acá estamos. Sí, trabajando bien. Y buena bien, la experiencia, muy sí. Contento. Sí, sí, sí. ¿Diferente de tu país aquí, el circo? Sí, diferente en el sentido de calidad de vida, porque también en mi país está bastante difícil ahora, con un montón de complicaciones, pero bueno, yo estoy como un turista acá, le digo siempre, yo cada vez que salgo a cualquier ciudad que llego, estoy dando vuelta, voy sacando fotos, así que conociendo también, que eso es lo más lindo también de un viaje y de una temporada. Sí, acá estamos. Esperemos que les guste al público y se divierten mucho. Lo del circ se porta a la sang, perquè ve molta gent que, no, que bueno, tu en ets un exemple, no? La quarta generació, les teves xiquetes que ja estan a la cinquena. Sí. Déu-n'hi-do. Luego ells també són de circ i, bueno, cada... Sí, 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 sí que se porta a la sang, perquè ens agrada. És un ofici que generalment a la gent de circ li agrada el que fa, i al públic, i els viatges, és una vida nòmada, molt interessant, i el que li agrada, li agrada. Vull dir que no... No pensem canviar de vida, no? És el que ens agrada. Home, no, i a més ara estem bé en imatges, no? El plus que teniu afegit és l'escenari, no? On te ubiqueu este... Heu pogut conservar, no? Tota aquesta essència i així inicial i vintage, podríem dir, que avui en dia també està de moda. Claro, és que al circ nostre tots els carruatges i tots els vehicles són de principis del segle passat. Si tu volguessis anar a veure un circ d'aquestes característiques, ja no n'hi ha al món. O sigui que o els veus en una pel·lícula o no els veus. I aquí la gent té la possibilitat de viure, a part de l'espectacle que viuen, viure-ho en un ambient original d'aquella època. És com aquests cotxes vintage que són de l'època de no sé què, que fan a lo millor sortides i tal. Doncs això és el mateix, però està tot ambientat i tot és com si fossis a un circ als anys 30. No sé, saps? Home, ja sou un espectacle només quan arribeu, no? Quan aneu per caravana, quan aneu per carretera, ja la gent ja s'hi fixa, ja dic, mira, que arriba, eh? Quan anem pel carrer i la calle, sí, sí, és... Tots mos piten detrás perquè anem...
Anem molt a poc, no? Bueno, clar. Però bueno. Com ha de ser. ¿Hay alguna cosa mala en el circo o todas son buenas? Malas, depende en qué sentido. No, por ahora yo todo bueno, no fue nada, no hay nada malo. Es que si te gusta lo que estás haciendo y viviendo, primero viviendo de lo que te gusta, que es lo principal, y estar de ese modo contento, yo creo que todo te parece bien. O sea, hay algo malo, se puede solucionar rápido y listo. Hay problemas más grandes para hacernos. Que por ahí estar, no sé, o cambiarse de lugar o algo que a la gente le debe complicar, dice, ¿cómo vivís? Claro. Sacándonos de un lugar a otro, ¿está? Y para nosotros siempre fue normal porque vivimos siempre de esto. Y más allá, independientemente de cada uno haya hecho otra cosa en algún momento como yo, que me fui del circo pero volví ahora acá, pero siempre se lleva en la sangre, como decía Luisa, y acá estamos, o sea, no creo que haya nada malo que sea terrible. Lo decía y... porque siempre tenéis que mostrar o demostrar la cara más simpática, ¿no? La cara siempre buena. Sí. No, problemas tenemos todos, a veces, ¿entiendes? Sí. Nosotros mismos que estamos lejos de la familia, a veces tenemos problemas en Cuba, pero el público no tiene culpa de eso, el público siempre que señale la cara agradable porque ellos van a divertirse. Sí, así es. Y es la mejor moneda, ¿no? De pago, la cara del público. Sí, los aplausos. Los aplausos. La cara del público. Y también es una terapia entrar a la pista y hacer lo que nos gusta, ahí nos desconectamos de todo nosotros y ahí salís y la energía te cambia, entonces... Es parte de nuestra terapia también actuar y estar ahí. Entonces también sirve mucho, entonces lo tomamos como algo muy serio siempre, primero por el público y también por nosotros. Sí. Y es lindo porque es un ida y vuelta muy, muy, muy lindo. Luisa, parlàvem que esteu en aquest espectacle, però ja teniu la vista posada en el propi espectacle, perquè com aquell qui diu, aquest espectacle finalitza, no? Són dos anys més o menys d'espectacle. Són dos anys d'espectacle, cada espectacle dura dos anys. Este va començar el juny del 2018, i terminarà el maig del 2020. I ja al juny del 2020 ja començarem, l'any que ve, com si diguéssim, ja començarem el nou espectacle que ja estem ensajant, els de la família, tal, els que es queden, pues ja estem pensant en noves produccions, ja estem barrinant tot el que farem, ja ho tenim pràcticament tot enllestit, però bueno, ara és qüestió de portar-ho a terme, no? I com neix un nou espectacle? Què feu primer? Li busqueu el títol? Sabeu quina disciplina voleu insistir? No sé com... Home, el primer són les disciplines, normalment. Les disciplines que portarem, els números, que siguin números originals, que no estiguin vistos, que puguen sorprendre, perquè, clar, després de cada espectacle, dius, i ara amb què sorprendrem a la gent, no? I això és molt important. Primer, la selecció de les actuacions, dels personatges, tal. Després, el tema una mica, les coreografies, tenim una coreògrafa que mos munta les coreografies de l'inici, del final, tal. I després ensajar molt, hores i hores i hores ensajant, i cosint tratges, i bueno, el vestuari, bueno, de tot, és una tarea. I els fitxatges, perquè clar, per exemple, parlàvem de Pietro, que el tenies, ja l'estaves perseguint, Andy, no? Sempre heu d'estar mirant o mirant altres... Clar, sempre estem mirant, no sé, hi ha agències també, o molta gent que mos coneix, perquè som una empresa coneguda en el gremi, i molta gent mos envia vídeos, i bueno, si t'interessa per l'any que ve, la meva actuació, ja tenim una... Ja mirem, anem mirant vídeos. Ostres, doncs això és interessant, no ho havíem vist mai, o no sé què. O si tu, nosaltres, per exemple, tenim idea d'algun número determinat, doncs ja anem a això, a veure qui fa este número. Doncs fulano, mengano i sotano, a veure, vídeos. I a veure si estan llibres, a veure si poden vindre, a veure si mos posem d'acord, si volen vindre a treballar dos anys. O sigui, són moltes coses i en cada artista tens que negociar el contracte, el sol, tot. Tot és una cosa... Per cert, la gent que mos està veient, que sàpiguen que tenim un concurs en marxa, poden ser els afortunats de guanyar alguna d'aquestes quatre entrades que sortegem per en aquesta, podríem dir, la inauguració del Circ Reduït Legacy, d'aquest espectacle Màgic Fórmula aquí a Tortosa per a demà divendres a la tarda. Per tant, molt atents al nostre Facebook. És molt fàcil, només cal que entriguin al Facebook del canal Terres de l'Ebre, però siguin m'agrada, i amb qui compartirien aquest espectacle de demà, i a partir d'aquí, doncs, molta atenció perquè rebran un missatge a tots aquells afortunats que puguem fer. Tenéis vosaltres també que ir canviant l'espectacle, pensant de noves coses perquè us fitxen, perquè, claro, ahora, ¿no? Sí, sí, ahora hay que renovar todas las rutinas que ya las tengo preparadas ya para la próxima temporada. Y bueno, y ensayar y preparar todo eso. Y siempre todas las cosas que yo preparo se las
se las comunico a ella y a Kerry, que son las directoras del circo, entonces entre nosotros vamos arreglando, pone esto, saca esto, hace esto, esto gusta más, porque el público acá es diferente al que yo estaba acostumbrado, entonces mira, esto va a gustar más porque acá la gente hace esto, entonces lo vamos armando entre nosotros y así van saliendo cosas nuevas. ¿El público cambia? ¿Cambian los gustos por los continentes? Sí, Europa es bastante diferente. Y yo trabajé también en Rusia y acá también, pero... Y el público es otra cosa. Es otra cosa, hay cosas que gustan más, otras que gustan menos, por ahí el público es más susceptible a cosas que por ahí para Argentina o para Sudamérica es más normal, y acá es medio agresivo, entonces que se saca, se pone, entonces bueno. Sí, hay que pedir diferentes sensibilitats. I a lo millor el públic que ve al nostre circ, que és fidel de tots els anys, a lo millor va a un altre circ i no és el mateix públic, perquè no és el que està acostumat. O sigui, el públic pot canviar d'un... I pot canviar, bueno, normalment la qualitat sempre s'agraeix, no? El públic aprecia el que és. Avui en dia la gent ha vist moltes coses i sorprendre'ls cada vegada és més difícil, però bueno... Home, i clar, i cada vegada suposo que conocemos un poco más, no? O nos sube el nivel, no los gustos, pero sí el nivel un poco de... Entonces valoramos el espectáculo diferente, supongo. Sí. Y Andy, ¿vosotros qué vais cambiando? ¿Los trapecios? ¿Todo el show? Ese es así, ese número sí es... Ellos hacen dos actuaciones, fan dos actuaciones. Tenemos unas cuerdas también, iniciando el espectáculo y cerramos con el columpio. Bueno, vosotros tenéis que estar muy, muy, muy en buena forma física, ¿no? Sí. Bueno, Pietro también y Luisa este año, quizás porque hace magia, pero el número que traía hace dos años sí, ¿eh? El de la lámpara, ¿no? Sí, hay que prepararse, hay que ir al gimnasio, hay que hacer su ejercicio. Pero es más porque están ahí haciendo acrobacia. Primero en la apertura, que ya entrando así, entran saltando y haciendo acrobacia. Y después en el final también, que cierran, tienen la presión de cerrar el show. Y con un número que es explosivo, así que está buenísimo. Y está bien preparado. Los chicos ahí, a full. Como decimos nosotros, hay que estar bien comido. Bien comido. También. Claro, para que no falte la energía, sí, ¿no? Claro, supongo. Claro. Muy bien. Lluïsa, ens seteu demà aquí a Tortosa. Explica'm-nos una mica el recorregut que anireu fent. Perdona? Mañana estrenáis aquí en Tortosa? No, estrenem avui. Avui? Lo dijous. Sí, vale. Lo dijous. I estirem aquí dues setmanes. Treballem tots els dies, menys lo dilluns. I després, d'aquí tres setmanes, estirem a Amposta, que estirem des del dia 30, em sembla que és el dimecres 30, fins el 3 de novembre. Una setmaneta. La setmana de la castanyada. Sí, la setmana de la castanyada, exacte. A veure si passa la castanyada amb els amics de l'aldea, que ja m'estan cridant per anar a la castanyada. Segur que encara tindràs temps de poder fer. Sí. I llavors ja baixeu cap a València. Correcte. Després anirem a Vinaròs, dues setmanes, Puerto Sagunto i a València. Ja estirem dos mesos i pico a València, a la Marina de València. Ja estem tot el... Sempre acabeu passant-lo a Nadal, no? Sí, tot el mes de Nadal, tot el gener i una mica del febrer. Sí, els dilluns normalment és el dia que teniu descans. Bueno, normalment tenim dos o tres dies de descans, depèn de la setmana, de dilluns a dimecres, de dilluns a dimarts. Aquí, en aquest cas, només estem de descans el dilluns. ¿Alguna cosa que no hubiésemos explicado a nuestros televidentes? ¿Alguna cosa que se pueda explicar para hacerlos entrar ganas de venir a ver el espectáculo? ¿No? Soltarlo a que nos visiten, que se van a divertir. Se van a divertir mucho. Si tienen mucha presión en el trabajo o lo que sea, acá se van a descontracturar y van a pasar muy, pero muy bien. Tanto niños como grandes, o sea, la van a pasar muy bien porque es un show para toda la familia, así que acá estamos para divertirlos. Así que vengan y ahí estaremos. Esperándolos. A ver, Pietro, tú ahora no sé si... ¿no? Has portado una mica de atrezzo, ¿no? Vamos a hacer un poquito de malabares. ¿Sí? ¿Sí? Si aunque, quieren. Aunque el espacio es un poco limitado, nos adaptamos, no hay suficiente poquito. Altura. Hacemos ¿no? un poquito así un resumen. Queríamos que saltase Andy, pero claro, no hay altura. Y el techo y se rompe todo. Pero bueno, Pietro, cuando quieran. ¿Vamos? ¿Sí? Sí, va a ser mi partener. Claro, el ayudante, ¿no? Vale, ¿Cómo se llama esto? ¿El partener? El partener. Vamos a hacer así. Vamos a poner esto acá, para que te quede cerca. Listo acá, para que te quede cerca. Sí, yo voy a hacer malabares. ¿Con un sombrero primero? No, por si no funciona la televisión, entonces ya me voy al circo con vosotros. No, Luisa, tú me miras a ver qué tal lo hago y... Bueno, voy a hacer malabares con un sombrero primero. Vale. Voy a hacer los cubos y después los sombreros. Vale, perfecto. ¿Vale? Pues bueno, venga, va. Cuando quieras. Cuando quieras, música, realización. Vamos. Bye.
Sí. Realització. No estem sentint la música, eh? Vosaltres potser sí, però nosaltres no sentim res, no? No s'escucha, però jo l'escucho igual. Sí, la notas un poco. Estos son cajas. Sí, es un poquito, sí. La gente piensa que tiene imanes, pero no tiene imanes. Ahora sí. Ara. Y supongo que brillan, ¿no? Brilla, sí, con un poquito de luz negra. Vamos. Déu-n'hi-do, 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 Pietro. Superbien, ¿eh? Bueno, también te meneas un poco tú, ¿eh? Un poquito también, ¿no? Hay un poco de todo. Creo que entra en calor y además aquí se está muy bien, ¿no? Ahora sí. Bueno, Luisa, què podem dir a la gent que ens està veient? A part d'estos afortunats que ja són moltíssimes les participacions del Facebook. Molt bé, molt bé, molt bé. La gent té moltes ganes de... Però que sí, que tots els dies... Pues que tota la gent no solament de Tortosa, sinó de, jo què sé, de l'Aldea, de Camarles, de totes les Terres de l'Ebre, de Santa Bàrbara, de la Cava, de Jesús i Maria, de Jesús, que vinguin tots al circ, que tenen 2 setmanes a Tortosa i una setmana en Posta, i que vos esperem a tots i que encantats de tornar a estar aquí a Terres de l'Ebre, a casa nostra, i bueno, que xalaran molt. Ja sabem, ja podem descobrir aquest nou espectacle, de Màgic Fórmula amb el Sir Baloo i Legacy. Fins al proper maig ja veuen aquí l'oportunitat a l'Estan Celebrant, no cal que es desplacen, perquè estarà aquí a Tortosa i el cap de setmana de la Castanyada a Amposta. Luisa, Andy, Pietro, muchas gracias por haber venido, como siempre. Luisa, hasta la próxima, que cada año, normalmente siempre que pasa por Tortosa o por las Terres de l'Ebre, fa una aturada aquí a l'Estan de Magallanes. Gracias por haber venido, que os hago muy bien. No os mováis porque voy a presentar otra cosa. En aquest cas, com cada dia, hem de fer la nostra connexió amb el nostre enviat especial, el nostre company Amado Cebolla, que ja saben que continua girant i voltant per les Terres de l'Ebre. On ha fet cap avui? Doncs en un d'aquests racons que ens agrada descobrir i també, sobretot, tenint en compte l'hort ecològic. L'hort, en tenim uns quants, aquí tenim bons productes d'hort a les Terres de l'Ebre, però els ecològics tenen un plus. En aquest cas, torna a estar... Salutacions a Lluïsa, i tant que sí, bona jornada. Ens trobem de nou a l'hort de Carme, al terme municipal de Camarles, aquesta empresa de productes, verdures ecològiques, i ara mateix allà Armando ens està fent una realització del que hi ha aquí, per a tot el que es prepara ja per aquest hivern. Tenim allà al fons carxofes, molt més cap aquí tenim l'àpid, el julivert i també ceba tendra. Després tenim aquí un tipus de cols i aquí tenim enciam de fulla d'orella i també de mil fulls. Molt més cap allí tenim raven i també tenim aquest enciam de color roig, que te recordes que la passada temporada vam estar a l'Aldea també gravant un programa. I al final hi ha 3 tipus de cols i al fondo tenim també per allí fenoll. Tot això ja s'està preparant en aquesta finca per al producte de temporada d'hivern. Tota aquesta finca, com us deia Baltasar, és totalment ecològica i està tota llaurada, tota preparada amb coses que no siguin ni de motor, que sigui totalment ecològic. Igual que l'abono que fiquen aquí. Aquí no podem ficar pesticides, no podem tractar. Aquí tot ho tenen que fer ecològicament. Així que aquestes verdures que ja van a les verduleries de les Terres de l'Ebre i també per a Veritas a Barcelona, que
estiguin en aquest ben bonic color i també que siguin pues, ben gustoses. Vos deia Baltasar l'altre dia que la pagesia s'està morint. La pagesia últimament el producte val poc i se paga també poc, però la veritat que esperem que tots aquests productes que tenim aquí, totes aquestes verdures, tinguin la sort de poder arribar pues, a un preu raonable per a, la veritat, pues, per a guanyar-se el pa. I per això hem vingut aquí per a presentar-vos, després d'aquella connexió que vam tindre amb aquests preventons, que eren, la veritat, que molt bons, perquè els vam poder catar, pues, hem vingut avui a presentar-vos pues, tot això, tot aquest producte, aquesta verdura, que ja està preparant-se per a per aquesta tardor. Ara mateix estàvem plantant també aquí al costat més julivert i més àpid i també fenoll. Te deixo, Lluís, amb aquestes imatges que ara te facilita el nostre company Armando i ens retrobem amb una altra història al teu programa. Déu-n'hi-do, eh? Ja fan ganes d'entrar i de poder menjar, perquè ja ho saben, aquí la terra és bona, tenim l'aigua de casa amb el nostre riu Ebre i si és ecològic, doncs amb aquest plus. Què farem ara? Doncs una aturada per a la publicitat, però no res, tornem hasta aquí, perquè encara mos queda parlar-los de la Fira de la Clementina de Vítem i també de la Fira del Vehicle d'Ocasió d'aquí a Tortosa. Fins ara. Ja us avançarem, anem a degustar perquè comencen ara i segurament que estiran boníssimes com tots els anys. Però si ja tenen ganes de menjar, en aquest cas clementines, doncs tenen una cita aquest cap de setmana a partir de demà a la tarda i fins al diumenge en aquesta 12a Fira de la Clementina de Vítem. Tenim a l'altra banda del fil telefònic a l'alcaldessa Lourdes Domènech. Lourdes, benvinguda a l'Estret de Magallanes. Hola, bon dia. Què tal? Tot preparat ja per al que serà esta edició de la Fira, per a que obrirà portes ja demà a la tarda? Sí, tot preparat, a punt de rebre els visitants. Molt bé, explica'm una mica com la teniu preparada. Presenta alguna novetat, algun canvi? Sí, bueno, tenim alguna novetat. En principi, la primera novetat és que fem la jornada tècnica, que les altres edicions la fèiem el divendres a la tarda, l'han passat el dissabte a les 12:15 del matí. A les 10 serà la inauguració, i a les 12:15 la jornada tècnica. I després, com a novetat, tenim a les 6 de la tarda el dissabte, que farem una degustació de còctels, una carta de còctels que ens ha presentat a càrrec de l'empresa Globs Concept, basada en cítrics. I també el diumenge al matí tenim una concentració de vehicles clàssics, tant de motos com de cotxes, que farà un recorregut pels carrers del nostre poble i acabat estaran durant tot el matí exposats perquè la gent els pugui anar mirant. Molt bé. Estes serien els principals canvis a l'hora d'activitats. Sí. Pel que fa a la mostra, el que la gent podrà veure, perquè no només hi ha clementines, no? Hi ha una miqueta de tot. Sí, bueno, hi ha una miqueta de tot el que representa el nostre poble. Quasi totes les entitats posen estants, com les altres edicions de la fira, i bueno, pues cadascú pues, fa una miqueta d'activitats al seu estant, presenta les activitats que fan durant l'any, i bueno, també a part de lo que són mandarins, pues, podran degustar altres tipus de gastronomia típiques del nostre poble, en quant a embotits i també diferents tipus de pastes. Molt bé, de dolços que sempre mos agrada. També teniu alguns dels concursos que ja porteu fent d'altres edicions, no?, que es mantenen? Sí, els concursos típics de postres i pastissos, que és el dissabte a la tarda a les 5, que animem aquí a la gent a participar. Hi haurà aquest any dues modalitats de premis, un de cara al potser la modalitat més professional, que anirà encarregada de cara als xiquets de l'escola, als alumnes de l'escola de cuina de l'Institut d'Artosa, i també una altra modalitat que no serà per a, bueno, la gent del poble que es vulgui animar a presentar, que cada any, bueno, i se presenta més gent, i també sabem que durant el cap de setmana passat i aquesta setmana la gent està fent proves a casa per a participar en aquest concurs. Ah, clar, perquè suposo que cada any, no, són més les receptes que es presenten i és una mica més complicat innovar i ser el guanyador d'estos sí, dolços. Sí. La veritat és que aquests últims anys, tant el que és de gust com de presentació, la gent és que s'ho curra molt i que, bueno, s'ho està preparant molt. I després també l'altre concurs ja és el d'exprimidors de sucs de clementina, que serà
el diumenge a la tarda a les 4 i mitja, també es queda totes les categories, tant infantils com adults. Lourdes, la campanya de la Clementina està en marxa ja? Es preveu bona campanya? Ha començat ara? Sí, bueno, la campanya ha començat justament a començament del mes d'octubre i malgrat que, segons ens informa les empreses exportadores del nostre poble, no hi haurà tanta producció com els altres anys, però bueno, la qualitat serà boníssima en quant al producte. Per tant, tots aquells que tinguin ganes ja de tastar les clementines ja poden apropar-se aquest cap de setmana, no?, que ne podran comprar i podran provar ja com seran les d'enguany. Sí, sí, comprar i també que marxaran en els diferents... Les empreses també obsequin en tots els visitants en unes bossetes de mandarina. Vull dir que se'n podran emportar i podran degustar algun suc de mandarina també. Molt bé, molt bé. Una miqueta de tot, que això sempre va bé. Lourdes, convidem a la gent que ens està bé, a que s'apropi aquest cap de setmana, que passi per Vite. Sí, sí. Bueno, aquí convidem a tota la gent que passi pel nostre poble, que han preparat diferents activitats, tal com per a xiquets com per a adults, i bueno, que els esperem per a que puguem gaudir de tot el que tenim preparat en aquest cap de setmana. I us animem a vindre a visitar-nos. Doncs vinga, ja ho sabem, 12a Fira de la Clementina, obrirà portes demà a la tarda i sobretot dissabte i diumenge en totes aquestes activitats, tallers, concursos i jornades que s'han preparat i també la possibilitat de degustar aquesta primera ja clementina. Lourdes, que vagi molt bé, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Fins la propera. I continuem perquè si clementines ja en tenen o ne tenen a casa, doncs potser sí que tenen falta de canviar el cotxe, no ho sé. Però abans de parlar de la possibilitat de canviar el cotxe, el que fem, com sempre, és posar un toc d'humor al nostre programa. Dins l'Estret de Magallanes, com cada setmana, el nostre company Dani Camacho ens ha preparat una nova secció d'aquest Aus i Vents, d'aquestes errades que es fan aquí mateix, en esta casa. Anem a veure. Gràcies. Bona tarda, xiques. Bona tarda. Aquí, just començant este acte, heu vingut des de Santa Bàrbara, per què? Perquè estem enceses de la sentència de merda que diuen ells, vale? Ens estan posant els nostres polítics a la presó i tots els que han robat i ens han eliminat el nostre país van sueltos. Poques vergonyes! Molt ben dit. He caigut el micro. Al parc... Ui! Cuidao! Ja. Durant este cap de... Ha nomenat els... El què? Cel obert. Això em passa per Tortosa. Ha ofert a cel obert un... Una hòstia que m'he fotre. ...complir estos patis del patrimoni històric de la ciutat d'art. Estos espais de Tortosa, un total de 10... No. En lo que... Així no. Ara veiem tota la columna de gent com s'enfilava fins al pont de l'estat de Tortosa. Podem connectar amb la nostra companya Marina Villegas? Que tenim des del pont de l'estat de Tortosa. Ha sigut un dia llarg, les protestes a... I ha dit que per moltes sentències que facin, cops de porra que donin i amenaces que ens llencin, no podran aturar mai. Ha dictaminat el Tribunal Suprem. Moltes gràcies, Judit, per aquest recull que has fet en aquest moment ja veus respectes que estan tots posant ja... Mira! Hola, Lluïsa, què tal? Bé, perquè aquesta ja fa de les seves avui. Les olles a l'ampolla on tenen aquest... I és que es fa fred i encara se n'apropa més. Són aquests dos mesos de l'any gener. Bueno, ho deixo aquí perquè no sé ja què fer amb aquest cavall. Lluïsa, fins demà. Que es dirigeix cap al pont de l'Estat. Marina, explica'ns a hores d'ara quin és l'ambient aquí al centre de Tortosa.
Ja ho veuen, una miqueta d'humor que sempre va bé més en estos dies, que estem una mica com bastant tensos. Anem a parlar d'altres coses, perquè com aquell qui diu quasi que va tot una mica lligat, per lo menos no està molt a lluny. Anem a presentar-los el que serà aquesta 24a edició de la Fira del Vehicle d'Ocasió de Tortosa, Ebre Ocasió, que obre portes ja demà divendres, dissabte i diumenge. Per tant, si tenen necessitat de canviar-se el cotxe o volen mirar alguna cosa, és l'ocasió perfecta. Ne parlem de seguida perquè teníem nosaltres el regidor de Promoció Econòmica i també de Fires de l'Ajuntament de Tortosa, Cisco Pepió. Cisco, benvingut, què tal, com estem? Moltes gràcies per la invitació. Tot preparat i tot a punt? Sí, efectivament, demà fiquem en marxa la 24a edició d'Expo Ebre Ocasió 2019. 24a edició, 4.000 metres quadrats que posem a la disposició dels expositors de cotxes de segona mà. Podrem trobar de l'ordre dels 200 als 220 vehicles de totes les condicions, en uns preus mitjos que poden oscil·lar aproximadament sobre els 14.000 euros. Podem trobar diversitat de preus i consolidant una fira que penso que és referent territorialment en aquest tipus de sector, i molt contents de poder acollir als tots els interessats perquè puguen adquirir el cotxe que ells creuen que necessiten. Sí, és que podem dir que ja és un certamen consolidat a nivell de participants, a nivell de públic, a nivell d'expositors. Efectivament, o sigui, són nous els expositors que demà exposaran els seus productes. He tingut l'ocasió de poder fer una mica una revisió de les xifres dels últims 10 anys. Òbviament, tenint en compte els anys de crisi que vam tindre a partir del 2007, se veu que a partir del 2016 hi ha un creixement bastant exponencial, arribant a un volum de ventes molt important, que se situa entorn dels 750.000 euros de facturació en un volum de venda de 52 vehicles. Jo penso que els expositors estan molt contents i jo crec que és pel motiu que any rere any volen repetir, perquè veuen que és una molt bona oportunitat i és un sector que està en auge. Potser podríem fer una referència al cotxe de primera mà. Que han baixat les vendes, no? Han baixat les vendes, estadísticament està tot indexat, però en canvi les vendes dels cotxes de segona mà se veu una progressió i un augment. Anem a aprofitar aquesta inèrcia i a intentar que aquests expositors vegin que el fet de portar els cotxes és rentable per a ells. A més, també estàvem dient que ara hi ha garanties, no? Avui en dia, els cotxes de segona mà... Efectivament, o sigui, jo penso, i després de parlar amb diferents propietaris d'empreses, evidentment, el cotxe pot ser més antic que et pots trobar és de 5 anys. Normalment, el cotxe més important és el cotxe de seminou, que se'n diu, que és cotxe de quilòmetre zero, cotxe de gerència. Potser veurem algun cotxe elèctric, que també és la novetat, tot i que no és el volum més important perquè poca gent se'n vol desprendre d'aquest cotxe perquè són tecnologies relativament noves, però insisteixo, jo penso que és una molt bona oportunitat. Ja t'ho dic, esperant que els usuaris que al fi i al cap són els principals actors vinguin i troben el producte que necessiten. Molt bé, també aprofitem aquests cotxes de segona mà, per aquells que s'han tret el carnet ara, per aquells joves de casa, una mica de dir que no sigui nou, no? Efectivament, hi ha un sector molt important que és aquella gent que se'l vol canviar o aquella gent que vol tindre el seu primer cotxe. Ja t'he dit, hi ha una oferta molt variada de preus, però en xifres jo crec que el preu mig seria entre els 14.000 i segurament ne podrem traure de més barats. Òbviament, jo penso que aquest mercat d'ocasió té també un component emocional, no? Potser pots adquirir en aquesta fira un cotxe que pot ser de primera mà, per temes econòmics no el podries adquirir, i aquí el pots adquirir, aquell model que t'agradava, en un preu que és bastant assequible. Molt bé, i a més pensen que els cotxes estan allí, vull dir que no s'han d'esperar, no? Que a vegades te compres un cotxe nou i t'has d'esperar sis mesos. No, no, de dir, el cotxe està allí, per tant, en pocs dies ja te'l pots endur i el pots estar conduint. Sí, tot i que, vull dir, tens tres dies i segurament, segons també els expositors, se tanquen algunes vendes posteriorment a el que és la fira, perquè és gent que s'ho vol pensar. Crec que les xifres van rondar entre uns 45 vehicles que es van vendre allí i després els altres que es van tancar durant les dues següents setmanes. Això penso que és un indicador molt bo i tens molta varietat,
en 4.000 metres quadrats pots visitar el que t'he dit, aquests 220 cotxes, i a part també les ofertes que fan els expositors penso que també són un valor afegit per a que aquella persona que realment necessita un cotxe pues, pugui trobar algun avantatge que, si, que potser no la podria trobar si anés a un concessionari pues, en un dia normal. Mm-hmm. Són tres dies, matí i tarda, que puguen anar tranquil·lament per a poder passejar, per a poder mirar, per a poder preguntar. Sí, com t'he dit, comença el divendres des de les 10 i mitja fins a les 2 i després des de les 4 i mitja fins a les 8 i mitja. Divendres, dissabte i diumenge. L'entrada és gratuïta, això crec que és bastant important. Jo també m'agradaria ressaltar una mica la inèrcia de diferents actes que també se produeixen durant aquest cap de setmana en l'entorn. Crec que abans heu tingut el Circ de l'Ull, que estan actuant allí a lo que seria l'esplanada del pavelló Firal, i a part també la inèrcia de Lourdes que has trucat, que fan la Fira de la Clementina. Per tant, penso que pot ser un bon cap de setmana per a aquella persona que decideix que anar a la Fira de la Clementina, després que pugui passar per Expoocasió, que pugui passar pel Circ de Raluy, i allí pots passar un bon cap de setmana, i a part també invitar a tota la gent de fora de Tortosa que vinguin a visitar-nos i aprofitant aquestes inèrcies també que visiten la ciutat i tots els seus atractius turístics i gastronòmics. I gastronòmics, que això també s'ha d'aprofitar una miqueta tota la volta. A més, jo penso que les fires aquestes de vehicles, o les fires en general, són bastant familiars, que ve tothom. Vull dir, la compra d'un cotxe no implica quasi, encara que la decisió final sigui de què sigui, no? Sigui del poder econòmic, però en teoria tothom vol mirar. El que ens diuen els expositors, òbviament, és que volen visitants compradors, però jo penso que també és aquell moment que moltes famílies aprofiten per a dir, pues, bueno, potser tot i que no me'l tinc que canviar, pues, anem a pegar una volta, anem a veure quines novetats hi ha, si hi ha algun cotxe que potser, i potser te sorprendies d'aquella persona que no va comprar i després se l'acaba comprant. Però sí, com molt bé dius tu, crec que és una fira familiar, crec que és de lo que es tracta també de poder passar una tarda en família, pues, puguem gaudir de, ja te dic, d'estos events que tindran lloc, i concretament en Expoocasió, perquè dona la possibilitat, com te dia, de poder adquirir el cotxe que potser pots necessitar. És la 24a edició, l'any que ve podes de plata, eh? No sé si esteu pensant de fer alguna cosa diferent, o ja va bé com ho teniu, o encara sí, no... De fet, ja és una cosa que n'hem parlat, potser el moviment inercial fa que ja esta fira ja estigui una miqueta avançada, però sí que ens agradaria créixer en quant a diversificació de lo que seria venda de lo que seria vehicles, no? No cenyir-ho sol a utilitaris, sinó potser també obrir-ho a motos. Crec recordar que en edicions passades, me remonto als 2007 i 2008, hi havia pues, motos d'ocasió, però si es pogués obrir pues, potser a caravanes d'ocasió, altre tipus de vehicles, ja no m'atreveixo a dir tractors, però bueno, que es pogués una mica obrir més per a que el visitant fos més ampli. Això és una de les idees que estem treballant, inclús en empreses satèl·lit, com podrien ser empreses d'asseguradores, empreses de material de recanvis. Estem treballant en això i ja veurem si el 25è aniversari ens surt una edició ben xula. Però vinga, de moment ho deixem aquí, si ja sí. Per a l'any que ve. Ara sí, obrir portes aquest divendres, dissabte i diumenge, 24a Fira del Vehicle d'Ocasió. O Expoocasió, tots aquells que esteu pensant doncs, a canviar el cotxe, necessiteu un vehicle doncs, que no sigui molt car, no? I depèn de les prestacions, però bueno, hi ha de tot. Si és que convidem a la gent, com tu dies, ja ho has fet abans, la gent no només de Tortosa, sinó de les Terres de l'Ebre, que s'apropi, que vingui. Sí, jo penso que, com t'he dit abans, és una molt bona oportunitat per a poder visitar Tortosa, visitar o intentar comprar aquell cotxe que l'usuari creu que li fa falta, i també invitar pues, a que els altres actes que se celebren també puguen gaudir d'ells. Molt bé. Si et sembla bé, amb l'esport que estem passant estos dies per acabar d'animar la gent, i així pues, ja saben què és el que poden trobar en aquesta Expoocasió. Expoocasió, la fira del vehicle d'ocasió al pavelló Firal de Tortosa. Del 18 al 20 d'octubre, prova i compra el teu cotxe a la fira del vehicle d'ocasió de les Terres de l'Ebre. Expoocasió 2019, a Tortosa del 18 al 20 d'octubre. Cotxes a preu de fira, amb garantia i finançament. Entrada gratuïta. Que no sé si ho havíem dit, lo de l'entrada gratuïta, però sí, també és molt important. Sí, ho recordo, eh? Però és entrada gratuïta, per tant,
que la gent se quede tranquil·la, que no tindrà que passar per caixa. Clar, que encara que no tinguin segur de canviar-se un cotxe, que puguin anar a fer una passejada i d'aquesta manera doncs, aprofitar. Ebre Ocasió, el Pavelló Firal, al costat del Sir Raluí, que també obri portes doncs, a partir d'avui, i de passo ja com aquell que diu de camí en aquesta Fira de la Clementina, que els temes que avui els proposàvem al nostre estret de Magallanes. Cisco, gràcies per haver vingut. Moltes gràcies a vosaltres. Anem parlant fins la propera. No mogues, perquè nosaltres anem a acabar, com sempre, amb música, i ho fem una mica, doncs sí, reivindicant la setmana que estem vivint, una mica protestant contra aquesta sentència que no mos acaba d'agradar i que, com veuen, doncs es fa palesa a tot el país. Nosaltres ho fem amb una cançó que m'ha escollit bastant tranquil·la, de Lluís Llach, aquest abril del 74, i amb imatges de tot el que ha anat succeint, no només aquí a les Terres de l'Ebre, però principalment centrades aquí, sinó tot el nostre país. Així, d'aquesta manera, amb aquest reportatge els diem adeu. Aquí, fins aquí, l'estret de Magallanes, demà, com sempre, i durant el cap de setmana, els millors moments, i la setmana que ve ja, amb temes nous. Que vagi bé. Adéu-siau. Però no puc estimar-la cantada i a tombar. Companys, si coneixeu el cau de la sirena enllà enmig de la mar, jo l'aniria a veure, però encara hi ha combat. I si un trist atzar m'atura i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles a qui tan estimat. Si guanyem el combat, coneixeu el cau de la sirena enllà enmig de la mar. Jo la aniria a veure, però encara hi ha combat. Companys, si enyoreu les primaveres lliures, amb valtros vull anar cap a poder-les viure. Jo me n'he fet ciutat. Llibertat! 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 M'aturé i caic a terra, porteu tots els meus cants i un ram de flors vermelles. A qui tan estimat quan guanyem el combat? La, la, la.